alegrarme el día. Bona tarda i benvinguts aquí a Ràdio Despí, a Alegra'm el dia, amb un servidor, en Josep García, aquí en Ràdio Despí 107.2 de la FM. Bona tarda, bona tarda. I hem començat per parlar d'Indiana Jones i el Templo Maldito. Hem començat amb aquest clàssic cantat per la Kate Capshaw, que va ser la partenaire en aquesta aventura de l'Indiana Jones, va ser la nova partenaire, doncs amb aquesta cançó, diuen que cantada en xino mandarí, no sé si és cert, suposo que sí, perquè si tothom ho dia, és que està cantat en xinès mandarí, doncs aquesta cançó, aquesta preciosa cançó del Cole Porter. I amb un número de ball de l'antiga escola, del Busby Berkeley, un número que treu l'hipo, un número que és fantàstic. O sigui, jo crec que aquí el senyor Steven Spielberg demostra estar en molt bona forma. I jo crec que aquí fa la pel·lícula de l'Indiana Jones que potser és la que més m'agrada, per damunt de En busca de l'arca perdida, per molt que En busca de l'arca perdida tingui un aire més clàssic, sigui la primera, sigui la més elegant, que m'agrada molt, o sigui, però El Templo Maldito m'agrada encara molt més. Per mi és com un... anem a lo impossible. I la veritat és que fa un munt de coses random, un munt de fantasmades, un munt de... però que
et mantenen a la butaca, un munt d'acrobàcies impossibles, saltant d'un avió, fent esquí o com es digui, en una barca inflable, fent el descens d'una muntanya en una barca inflable, o sigui, una cosa que és per matar-se, perquè és per matar-se realment. I sí que es noten una mica els efectes, es noten, no? Però està feta amb aquell bon saber fer, amb aquell bon saber fer que per mi m'encanta. I té moltes errades la pel·lícula, ojo, té moltes errades. Ho hem de dir, té moltes errades. I té moments en què algunes errades són evitables, altres no. Hi ha errades evitables i altres errades que es deuen a la manera en què Steven Spielberg doncs, posa la càmera o filma o munta la pel·lícula. Però hi ha moltes errades. Però es nota un Spielberg emocionadíssim, es nota un Spielberg motivat, un bon Spielberg i un bon producte, encara que sembla ser que ni a l'Steven Spielberg ni a George Lucas els hi convencia, els va convèncer el resultat final. A mi em va agradar perquè era aventura en estat pur, a més d'aquelles aventures que agraden perquè van més enllà en el sentit de ser políticament incorrectes, i no em refereixo al possible racisme. Estem en època colonial, la cosa passa per la Índia, surt l'exèrcit inglès, els dolents és una secta de la regió, transpor un racisme que potser no és un racisme volgut per la cinta, però bueno, hi ha racisme a la pel·lícula, no? El racisme que podria transpuar... Bueno, no sé, no. Oblideu aquest comentari que acabo de fer. Hi ha racisme a la pel·lícula, no? Però tot i això... hi ha racisme. I a més, hi ha molta sang i fetge. Hi ha molta sang i fetge, perquè hi ha escenes molt crudes. Però escenes d'aquelles que agraden en una pel·lícula. Altra cosa és que el senyor Steven Spielberg i el senyor George Lucas se'ls encongeixi la titola, em perdó pel comentari, doncs perquè resulta que han d'enfrontar-se al tema de que la pel·lícula doncs, sigui per tots els públics. I clar, si ja rep una classificació, doncs la inversió perilla. La inversió per ella. Evidentment, els diners els han posat ells, són els responsables, jo no ho criticaré, però és un encongiment de titolina. A mi em va agradar, i jo penso que a molta gent li agrada aquest tipus d'aventura, més random, i a més, no tan infantilota, en què es vegi que una persona mor, en què es vegi que una persona, doncs, li treuen el cor, ostres, tu, a veure, que los niños no son tontos, hi ha els pares que ja decidirà el pare si deixa bé la pel·lícula o no, però escolta, fem coses una mica més adultes dintre de tot el que és aquest gènere, a veure, que és un gènere que no li demanem determinades coses, no li demanem determinades coses, però a mi la pel·lícula m'entusiasma i per mi és la que més m'agrada i potser, solament potser, per mi és la millor. És la millor. O està ahí en busca de l'arca perduda. Per molt que hi hagi aquest tema que ojo, que en busca de l'arca perduda també tenia el seu racisme, no sé si dir sistèmic, que és un racisme que no és volgut però que està ahí per lo que sigui, està ahí, saps? Que no és volgut, que no està fet a posta, però que està ahí. Que és una falta de respecte en determinades ètnies i cultures. Però jo prefereixo que hi hagi aquesta falta de respecte, ho prefereixo, a que no es faci el fil o que hi hagi una correcció política tan bèstia
que tinguem productes blancs, que tinguem productes allà, celestials. No, jo prefereixo que ens equivoquem, tu. I sí, doncs potser aquí se'ls hi va anar a la mà, o en aquest tipus de producte de vegades és fàcil que se't vagi la mà. Bueno, continuem amb lo que continuem. I posarem un altre fragment de la magnífica partitura del senyor John Williams, que és l'amo i senyor de la partitura de totes les pel·lícules d'Indiana Jones fins a la data. No sé si es faran més en un futur, però de moment és l'amo i senyor. Posem la partitura de les negociacions d'indi o indi en negociacions, que jo això de l'anglès doncs el tradueixo com em van donar a entendre. Thank you.
Indiana Jones i el temple maleït. Aquesta pel·lícula és una prequela, és una prequela, o sigui, és una aventura anterior a la de En busca de l'arca perdida, a la recerca de l'arca perduda. A mi em funciona força bé. El pròleg és molt divertit, la veritat és que és molt divertit, ple de trampes, de coses sorprenents. És superdivertit, la pel·lícula em funciona. També és una pel·lícula que diem, juga molt amb les pauses i els moments d'acció. Té molta més diversió que l'anterior. Juga en la pel·lícula anterior. Juga en la pel·lícula anterior amb algunes coses de la pel·lícula anterior i en la complicitat de l'espectador. Coses que realment, bueno, moltes vegades inclús són impossibles, no? Són impossibles. En aquest aspecte, doncs, l'Steven Spielberg sap jugar al cinema, sap fer un plano escamotejant el que veu el personatge i el que veu l'espectador. O sigui, el personatge ve algo que l'espectador no pot veure. Val? I a més, quan posa la càmera, doncs la càmera està en un lloc concret per sorprendre l'espectador després. Juga molt amb això, eh? O sigui, sap composar l'Steven Spielberg, sap composar i sap jugar amb el públic i ho fa com ningú. El que passa és que quan alguna d'aquestes coses et falla una mica, se't tiren a sobre, perquè et comencen amb el realisme. Evidentment, la pel·lícula no és realista, eh? És molt més divertida, molt més exagerada, molt més random, o sigui, En busca de l'arca perdida era exagerada, tenia el seu toc de diversió, aquí encara és molt més divertit, molt més exagerat tot, eh? Molt més divertit i exagerat tot. I està molt ben feta, molt ben feta. A mi, ja dic, és una debilitat meva aquesta pel·lícula. Potser algun dia parlo d'ella en els meus plaers, no? Els meus plaers culpables, perquè és una pel·lícula que és un autèntic plaer culpable, perquè ja he dit que és una pel·lícula que peca de falta de respecte, sense voler, però peca de falta de respecte envers altres cultures. Us deixo amb un altre tema de la fabulosa banda sonora del senyor John Williams. Thank you.
El fil continua, aquest fil continua, és una continuïtat, a pesar de ser una prequela, més o menys amb el mateix equip, continua amb la fotografia de Douglas Slocum, que compleix amb una fotografia fantàstica, donant-s'hi una paleta doncs, similar a lo que seria la de En busca de l'arca perdida, potser amb alguna petita variació, però és també una paleta molt càlida, la de Temple of the Dune, el temple maleït, també és una pel·lícula més propera a lo que seria doncs, la calidesa, no més que la tal. Pot ser variar alguna cosa, alguna tonalitat, ja hem dit, perquè no és el mateix el desert, que aquí doncs, surt una mica la selva, no? Aquí el que canviem és de protagonista femenina, de partenaire. Com a partenaire tenim aquí a la Kate Capshaw, que juntament amb el Kwei Kwan, el famós short round tapon, doncs fan el trio protagonista, el Harrison Ford, el Kwei Kwan i la Kate Capshaw, que posteriorment es casaria amb l'Steven Spielberg. Fan el trio protagonista. La actriu, molta gent al llarg de la història ha estat criticada com un personatge més aviat tonto i que és un retrocés, potser com a personatge femení és poc interessant. Jo opino tot el contrari. Jo crec que com a personatge femení és molt interessant. Jo no diré si és el millor personatge femení de la saga. Jo crec que és millor personatge que el posterior de l'última cruzada. Jo crec que és un personatge molt interessant, perquè és la típica rosa tonta, que de tonta no té ni un pèl, i que dona el contrapunt divertit, irònic, a la xuleria i la testosterona del duet masculí. Jo crec que és un bon contrapunt còmic. Igual que Tapón és el contrapunt nen còmic de les machades d'Indiana Jones, i és el petit Indiana Jones, per dir-ho d'alguna manera, entre cometes. Tots dos són els mascles de la funció, la testosterona, i la que s'encarrega de baixar-los a la terra i de dir, però què collons esteu fent, però de veritat em voleu dir que aquesta vegenada que s'us ha acudit acabarà bé, és la protagonista femenina. I jo crec que és tot un encert, per molt que ja he dit que he escoltat per molts puestos, doncs que, bueno, que... Però, a veure, d'opinions ja de tots colors. A mi m'agrada i em convenç aquest trio protagonista. M'agrada moltíssim. Jo el trobo fantàstic. I a més, la relació que es dona entre ells, entre l'home i la dona, la trobo divertida, la trobo ocurrent. La trobo a un punt similar, però diferent al que es dona amb la Carey Allen. La trobo amb bones respostes, amb bon humor. Ho trobo bé. La veritat és que m'agrada. I m'agrada aquest punt de comèdia que n'hi ha moltes vegades en les diferents situacions que es donen entre ells dos. La veritat és que està, encara que exagerada, molt ben buscada. Inclús jo diria que d'alguna manera en recorda una mica a l'exageració de l'espagueti western o de la comèdia italiana. M'ho recorda,
en alguns aspectes, aquestes coses que es donen i aquestes exageracions. Dic que el que Wiquan, que fa de tapon, que després no sé per què es va retirar de l'actuació, no sé per què, perquè la veritat és que ha demostrat en aquesta última, quan l'hem tornat a veure actuar, en aquesta de Todo a la vez en todas partes, demostra ser un bon actor, o sigui, bueno, ho fa superbé, no? I la veritat és que construeix un bon personatge, ho fa molt bé, eh? No sé per què no es va deixar l'actuació. I quan sortia en aquesta mini Indiana Jones, los Goonies, doncs la veritat és que també ho feia superbé i era un personatge molt divertit, aquesta espècie de Doctor Gadget, no? D'Inspector Gadget, no? Que era. I bueno, és un bon contrapunt. És cert que hi ha escena, a veure, que estem en una pel·lícula d'aventures, i és cert que hi ha escenes que dius, hòstia, de veritat, un nen amb una patada tomba amb un adult. A veure, ho assumint Pop com a animal de garatge, i ho assumint tot en aquesta aventura sobreexagerada que fa l'Spielberg. A mi m'agrada, no? I ja dic que és l'Indiana Jones petit, no? Perquè hi ha planos en què en primer pla es veu una cosa, que això ja ho feia en Busca de l'Arca Perdida, i en el pla del fondo es veu el reflexe del que està fent l'adult, doncs es veu el nen fent el mateix que està fent l'adult, una mica juga amb això, que repeteixo, ja ho feia. Recordem l'escena de l'ídol i l'Alfred Molina, ja ho feia en Indiana Jones, a la recerca de l'arca perduda. No és una cosa que fa aquí. Potser, també ho dic, abusa massa d'aquest recurs. Potser abusa massa d'aquest recurs. Inclús hi ha alguns plans de la cinta que abusa tant de que veus que allò, bueno, però bueno, la pel·lícula és com és. Super disfrutable, i ja dic que li trec defectes, però a mi m'agrada. Està molt ben filmada, molt ben il·luminada, els efectes especials, encara que algun es nota, són una passada. La voladura del pont, el túnel aquell, que en definitiva és un cercle. En fi, bueno, no és un túnel que va filmant el túnel, Ja ho sabeu que és un recorregut circular, no? Que tenen muntat sobre unes vies. I la veritat és que amb els canvis d'il·luminació i tal, bueno, a mi m'encanta. O sigui, jo em trago que allò són unes mines, no? M'ho trago. Abans de continuar parlant, com sempre, anem a escoltar un altre fragment. En aquest cas, escoltarem el tema titulat hacia el palacio de Pankot. Thank you.
El rodatge de Indiana Jones i el Temple Maleït va ser una mica accidentat. Recordem que, per exemple, en Harrison Ford va patir una baixa laboral, doncs es veu que es va lesionar l'esquena en caure, sembla ser que en caure d'un elefant. Per altra banda, hi havia una bretxa, una esquerda laboral entre el que cobraven les megaestrelles o els actors de Hollywood i el que cobrava doncs, un dels protagonistes indis de la pel·lícula, no? Que, i tot i així, cobrava molt més del que cobrava per fer una pel·lícula en el seu país i que, mentre rodava la pel·lícula El Temple Maleït, al mateix temps que estava rodant El Temple Maleït, estava rodant una altra pel·lícula, com a mínim una altra pel·lícula, per una productora del seu país. Això del pluriempleo, que això, bueno, entre els actors, ha estat sempre, és una cosa que no és nova, sempre s'ha donat aquest pluriempleo entre els actors, no? Fer dos o tres pel·lícules a la vegada, sobretot quan són de filmografies més pobres que la gran filmografia doncs hollywoodiense. En concret, em refereixo, per exemple, al personatge encarnat ara ho diré, ho estic buscant, en Amrishpuri, que era Mola Ram, el sacerdot aquest, no? Doncs aquest cobrava molt menys que les estrelles de Hollywood, però el que cobrava era molt més que el que cobrava fent una pel·lícula típica del seu país. Jo, d'una de les escenes que més en recordo, que, bueno, és que la pel·lícula anava de cada vegada més amunt, quina escena era més bèstia que la següent, més random, més tal, doncs el tema de la voladura del pont. I no es vola cap pont, no és que es voli cap pont, senzillament es simula que l'Indiana Jones talla la corda amb un machete o una espasa. En realitat, doncs, n'hi havien allà uns ninots posats, es van rodar, doncs, bueno, els planos que s'havien de rodar, havien uns ninots, i aleshores doncs, van fer esclatar el pont per diversos punts perquè es trenqués. Per això dic la voladura del pont. En recordo d'aquella escena que la veritat estava... Ostres, va ser espectacular. I encara que es notava una mica el tema de la transparència dels cocodrils i tot això, dels cocodrils, encara que es notava, doncs, bueno, la veritat és que estava ben fet pels sistemes de l'època, estava ben fet. Jo crec que ningú va posar el crit en el cel perquè es notés una mica que allò era una transparència. Crec que ningú va fer. Ara us posaré un tema del film, un tema més aviat romàntic, no? Podria ser el tema romàntic del film, Activitats nocturnes, un tema romàntic e irònic a la vegada. Crec que això es nota molt a la partitura d'en John Williams, a les notes que li va posar al tema.
Com ja hem dit, el temple maleït és una muntanya russa d'emocions i de vents, i la pel·lícula és d'aquelles que va increixendo. De les poques coses que m'agrada d'aquest film és el final, és un final que potser no m'acaba d'agradar. No m'acaba d'agradar. A veure, no és que estigui bé, al final està bé. Però, clar, jo ho comparo amb altres finals de la saga. No. I, per exemple, doncs, s'ha de reconèixer que el final de A la recerca de l'arca perduda és molt més millor, per mi és el millor final d'una pel·lícula de la saga. I després, doncs, el final de, encara que és la pel·lícula que m'agrada menys i crec que està molt per sota de les altres dues, de L'última cruzada, el final també està superbé. Però el final d'aquesta pel·lícula, bueno, a veure, és un final normal, no està pas malament, o sigui, és acceptable, però no és el final que més m'agrada. Potser perquè no m'agraden els films amb tant de nen, amb tant Toniño per allà i tal, doncs això no m'acaba d'agradar, no m'acaba de convèncer, no m'acaba de convèncer. Ara escoltarem un dels moments, dic que és una muntanya russa, un dels moments de muntanya russa, que és la persecució en vagoneta pels túnels de la mina. Una autèntica delícia, encara que, com ja hem dit, hi ha algun pla que no m'acaba d'agradar, en què es veu que el que es tira no és una persona, es veu el ninot, però bueno, ara és el que tenim. I alguna escena molt exagerada, que bueno, no és que no m'acabi d'agradar veure, és d'una exageració brutal, brutal, molt propera a lo que seria l'espagueti western en algun sentit. Anem a posar això, la de la persecució pels túnels de la mina. Thank you.
Com a curiositat, direm que, per exemple, els van prohibir rodar una persecució en motocicleta en la muralla xina, no? Per aquesta pel·lícula. Havíem pensat en això, però bueno, el govern xinès els va dir que no, que de rodar en la muralla xina, nanai. També hem de comentar que, per molts motius, el 80% de la pel·lícula, el 80% es va fer en estudi. I va ser el magnífic treball de Douglas Slocum en la fotografia el que va fer lluir la pel·lícula i fer creure que, bueno, els escenaris, doncs, eren en espais naturals. Abans ens hem referit a la caiguda de l'elefant, a la lesió d'esquena que va patir en Harrison Ford, que a pesar d'aquesta lesió, el Harrison Ford cada dia estava en el rodatge, el qual, doncs, ho alabaven, però finalment no va haver-hi manera i el van haver de traslladar a un hospital durant diverses setmanes. En aquell moment, el que va fer el paper d'en Harrison Ford va ser el seu doble en totes les escenes en què no se li veia la cara. Es van filmar algunes escenes amb el doble per no detenir el rodatge del film. Aquestes són algunes de les anècdotes. També direm que, per exemple, el guió el van haver de fer des de zero. Dic des de zero perquè el George Lucas es va tirar de la moto i va dir que tenia idees per tres pel·lícules, quan en realitat no tenia idees per tres pel·lícules. I van estar buscant la idea durant un temps, no? fins que la van trobar. Hi havia idees una mica descabellades, com trobar... Bueno, descabellades. No, perquè en aquesta saga, evidentment... Bueno, tot és possible, no? Però des de trobar, per exemple, un ball de dinosauris, un ball de dinosauris ocult, no? I coses així, no? Al final es van decidir per això, per una secta, el vudú i tot això. Una mica inspirant-se, això sempre... sempre és una cosa que fa molt el Steven Spielberg, inspirant-se una mica lliurement en un film interpretat per en Cary Grant, en Gunga Din. Això una mica com a curiositat, perquè aquells que tingueu una mica de curiositat per conèixer alguna cosa més d'aquest film. Ara m'agradaria que escoltéssim el fragment dels fanàtics de la secta, que serà el que escoltarem a continuació. Thank you.
I bé, per acabar, doncs, acabarem, evidentment, amb els títols de crèdit finals. Una altra meravella del mestre John Williams, una altra autèntica meravella d'aquest mestre.